a tothom. En aquest vídeo coneixerem els aspectes més tècnics del PCI i us guiarem pas a pas perquè conegueu totes les possibilitats que ens ofereix aquest lector ocular. Som-hi! Comencem descarregant l'instal·lador que trobareu a la guia d'inici i al següent enllaç. Un cop iniciat l'instal·lador, només cal que seguim les indicacions que es mostren a la pantalla. Primer, ens demana que muntem el PCI al bisell o a la vora del dispositiu. Agafem el kit de preparació del suport i netegem, amb un drap i alcohol, la superfície del dispositiu on hi col·locarem el suport que subjectarà el PCI. Un cop net, col·loquem el suport centrat a la part inferior de la pantalla. Finalment, fem lliscar el PCI des de dalt sobre el suport i connectem el dispositiu. El següent pas que se'ns indica és calibrar el PCI. Podem fer-ho ara o més endavant. Mentre calibrem, hem de seguir els punts blancs que apareixen a la pantalla. Més endavant podrem repetir la calibració si cal ajustar-la millor. Un cop hem acabat el procés d'instal·lació, obrirem el programa TD Control i ja podrem començar a interactuar amb l'ordinador a través de la mirada. Anem a veure com optimitzar la calibració del PCI o com calibrar si encara no ho has fet. Podem calibrar les vegades que necessitem si la precisió no és òptima. Primer, fixa la mirada sota la pantalla o a l'àrea del seguidor visual perquè aparegui el menú Àrea oculta. Aquesta acció es pot fer també desplaçant el cursor d'un ratolí convencional. Selecciona la icona per obrir el dashboard i cerca la icona Calibratge. Verifica el posicionament mirant el quadre Estat de seguiment, que comprova si la persona està ben posicionada davant el lector ocular. Els dos punts blancs representen els ulls de la persona i com estan posicionats davant de la pantalla. Per una posició òptima, els punts blancs han d'estar al centre de l'àrea negra. La barra colorida a la dreta amb la fletxa blanca indica com de lluny o a prop està situada la persona respecte a la pantalla. Si la fletxa es troba a la part superior de la barra, la persona s'ha d'allunyar. Si la fletxa es troba a la part inferior de la barra, la persona s'ha d'apropar al lector ocular. Si la fletxa blanca és al centre de la zona verda de la barra, la persona està a una distància òptima de la pantalla. Una vegada verificada que la posició és òptima, selecciona el botó Calibrar. Mira els punts taronges, un per un, que apareixen a la pantalla fins que desapareguin. Repeteix els passos fins a estar-ne satisfet. Una vegada acabada la calibració, selecciona el botó Tancar. Us donem uns consells per assegurar-vos que el dispositiu detecti bé els ulls. Continua mirant l'objectiu fins que desaparegui. Si portes ulleres, neteja-les. Evita que el sol brilli directament sobre la pantalla o els ulls de la persona. També hi ha alguns aspectes importants a tenir en compte per assegurar un posicionament correcte en utilitzar el PCI. El PCI funciona de manera òptima quan està en paral·lel als ulls, a una distància d'uns 50 a 95 centímetres. Per les persones que s'inclinen cap als costats, el PCI i l'equip també han d'estar inclinats. Assegureu-vos que la persona estigui en una posició còmoda. Anem a veure les funcions bàsiques del programa TD Control. Quan s'obre TD Control per primera vegada, ens apareix la guia d'inici, que ens mostra una descripció general de les diferents accions. Sempre podrem tornar a la guia d'inici ràpid seleccionant el botó Informació. Seleccioneu Oculta la guia per sortir. El seguiment proporciona informació sobre on s'està mirant a la pantalla. El menú d'interacció és la manera com es controla l'ordinador. Proporciona accés al teclat i a les funcions principals del ratolí. Per accedir-hi, cal fixar la mirada en un element i apareixerà el botó activador. Al fixar la mirada al botó activador, s'obrirà el menú d'interacció. El menú Àrea oculta dona accés a funcions addicionals, com clic continu, configuració, pausa, recalibrar i altres. Per accedir a l'àrea oculta, fixa la mirada sota la pantalla, al mig o a l'àrea del seguidor visual. Els modes d'ús permeten canviar el mode d'aplicació per adaptar-lo a l'activitat. El mode repetir clic cal afegir-lo per poder-lo utilitzar amb persones en etapes inicials que necessiten moure el cursor per la pantalla per realitzar activitats de causa-efecte, exploració i altres. Per fer-ho, fixa la mirada sota la pantalla, al mig o a l'àrea del seguidor visual.
selecciona la icona de dashboard perquè s'obri. A continuació, selecciona Configuració. Un cop dins el menú, has de moure't cap a la dreta fins a trobar la selecció de personalització. Un cop a dins, selecciona el botó de Personalitzar menú de modes. Apareixerà una barra vertical. Prem un dels botons d'afegir i afegeix el mode Repetir clic. Per últim, selecciona el botó Tancar i ja podràs fer ús del mode Repetir clic. Donem alguns consells que poden ser útils per utilitzar TD Control. Utilitza pausar mirada quan necessitis descansar els ulls. L'element no necessita estar perfectament col·locat al centre del seguiment. Per tenir més precisió, fes servir ajustar l'objectiu. Quan utilitzis la funció de desplaçament, la velocitat augmentarà com més lluny miris de la icona de desplaçament. El desplaçament funciona cap amunt, cap avall i de banda a banda. Per escriure en camps de text, fixa la mirada al camp de text i després selecciona teclat. No cal fer clic esquerre. Et donem alguns consells que et poden ser útils per utilitzar el PCI amb un comunicador. En aquest cas, en Grid 3. En el programa de comunicació, configura l'accés, accés per mirada i, si et demana, escull Tobi. És necessari calibrar la mirada. Configura l'activació. Per començar, pots provar amb una espera de 1,3 segons i baixar-lo quan ja coneguis el contingut i puguis anar més ràpid. També és possible que necessitis baixar la durada perquè la persona no té prou precisió per quedar-se tanta estona a la cel·la. Baixa'l i ensenya com utilitzar la cel·la de descans, que permet pausar el mètode d'accés. Afegeix la cel·la de descansar quan la persona necessiti descansar els ulls. Abans d'acabar el vídeo, us recomanem algunes mesures per fer un bon ús i manteniment del PCI. És recomanable evitar entorns excessivament humits i assegurar-se que cap líquid es vessi sobre el dispositiu. Desconnecta el cable USB i utilitza la funda de transport per protegir el dispositiu. Quan el PCI estigui connectat a un monitor o portàtil, no el transportis només sostenint el PCI, perquè no suportaria el pes dels altres dispositius connectats i podrien separar-se o caure provocant danys irreparables. Esperem que aquest vídeo us doni l'empenta i la seguretat per seguir progressant fins a aprendre a controlar l'ordinador completament amb la mirada.